Ei, hola. Hola, Marc. Com va? Mira, avui he pensat en tu. Ah, sí? Sí, però no et facis il·lusions. És que he sentit un d'aquells barbarismes de tota la vida. El columpio. Sí, noi. I tan incorrecte és dir columpio com columpi. I tant. De vegades sembla que si traiem la lletra final, la paraula sigui bona. Ja, però no és així. Del columpi n'hem de dir gronxador i del verb n'hem de dir gronxar-se, no pas columpiar-se. A mi de petit m'encantava pujar al gronxador i que m'empugessin amb força. Doncs et devien emputxar massa. I ara què he dit? Amb el gronxador has guanyat punts, però ara l'has ben vessada. Si t'enfiles a un gronxador i algú et dona impuls, has de dir que t'empeny, no que t'emputxa. També es tracta d'un barbarisme força freqüent. I si vull que m'empenyis tu, què he de dir? Clara, m'empenys? Exacte, t'empenyo tant com vulguis, o t'espitxo si vols. No, ja em va bé que m'empenyis, però no que m'empenyis. Oh, que dolent! Vés, home, vés! Les paraules columpio, columpi i emputxar són incorrectes. En català n'hem de dir gronxador i empenya.